Bona nit, benvinguts avui per primer cop a Punt de Trobada, un programa on a través d'entrevistes donarem a conèixer els principals actes que tindran lloc a Cardedeu cada setmana. Aquesta nit el programa se centrarà en la festa de Fidany i en la cavalcada de Reis. Per això rebrem a la regidora de Cultura, Marta Cordomí, qui ens explicarà en detall l'organització d'aquests actes. Benvinguts a Punt de Trobada. Marta, bona nit. Primer de tot anem a parlar de la festa que celebra Cardedeu per tancar l'any 2016 i que donarà pas a l'any 2017, tot just d'aquí dos dies. Explica'ns què hi ha preparat. Bé, bona nit. Eh, sí, doncs hi ha preparat aquí a Cardedeu, com dèiem, eh, hi ha preparades dues festes a grans trets, eh, bàsicament per donar l'entrada a l'any després de les campanades, per una banda, doncs, hi ha, hi ha la textil rasa, que hi ha la festa habitual que es fa més a moda rebella, amb un superet i, doncs, un ball amb una orquestra potser més enfocada a la gent més gran. I, per altra banda, hi ha la, podríem dir, macrofesta pensada en dos espais, que és entre el Centre Cultural de Sa Sarau, per un públic, doncs, entre jove i, i també adult, una mica per tots els públics. Explica'ns aquesta primera festa que ens acabes de dir. Quin tipus de, de públic anirà? Com, això. dir, que anava enfocat a la, a la gent sí. gran. Sí, bàsicament, aviam, no és que vagi directament enfocat a la gent gran, organitza l'associació de veïns dels estalvis, i per lo general, doncs això, doncs, inclou un sopar de, de bastant de gala, em podríem dir, eh, doncs molt complertet, amb, doncs també per poder brindar al final i amb les campanades incloses, i tot seguit doncs, més de ballar, ho diem, més de gent gran en el mateix moment en què per lo general el ball de saló moltes vegades aquí a Cardedeu encaixa més amb un públic tirant a més gent gran. De tota manera és oberta a tothom. Sí que és veritat que, que, que volen bastant el, les entrades, diguéssim, amb la qual cosa vull dir que, que cal córrer per trobar lloc per sopar, perquè té bastanta tirada, i en tot cas és això, poder, poder reservar espai, i en aquest cas és això, sopar amb les campanades incloses i amb el ball de després, que s'allarga fins, fins a la entrada de la matinada. Uh, Bé, bueno, això és el que ens podem trobar a la Textil Ras, diem que és per un públic clar, però això és, en realitat, és obert a tothom. I m'acabes de dir, és perquè la gent hi anirà i pot anar a sopar, més o menys, cap a quina hora comença aquesta festa? Com la, la gent a quina hora pot anar cap allà? Aviam, en principi acudeixen com cap a les 9 així amb això, amb el tema de poder sopar, posar-se a taula i tot plegat i anar amb calma sobretot per les campanades per no arribar per tard. I després això s'allarga fins a matinada, tampoc molt tard, però vull dir que sí que hi ha festa fins llarg per poder-s'hi afegir. Molt bé, i les entrades es poden agafar? S'han esgotat? De moment n'hi ha i és a Vila Paquita, molt bé, llavors ja. pues anem a parlar vosaltres. també de la, de la segona festa, uh -huh. que no comença, com acabes de dir, no hi ha sopar, sinó que comença ja més un cop ja han sonat les campanades. Exacte. Explica'ns més o menys. Sí, per un públic segurament més generalista, la idea és que una miqueta aquí més qui menys ara per cap d'any, doncs, o ens quedem a casa o quedem amb, amb amics o amb colla o amb com sigui, o amb parella, la idea és, és que després de les campanades, que s'ha establert una tradició no escrita, no? que a les campanades a Cardedeu hi ha molta gent que acudeix a la plaça Sant Cornel i perseguir-les a través del, del campanar, que òbviament doncs, doncs fan els quarts i fan les 12 campanades de les 12 de la nit, eh, i la idea és aquesta, després de les campanades, eh, que cadascú ha pogut sopar a casa seu, doncs tot seguit s'obre el recinte, aquest macro recinte, que és la unió dels dos equipaments del CQK, del Centre Cultural, amb la sala Sarau, que s'espera obrir a quarts d'una a l'una de seguida. Sí. són dues festes que van com lligades, realment, mm -hmm. i quins grups de música llavors tocaran a cada una de les, de les sales? Com, mm. com anirà això? Clar, la idea és que funcionarà doncs, com, com dues sales, dos, dos espais de vegades que podem veure a les discoteques, no? que hi ha un espai que hi sona un tipus de música en l'altre o un altre i es generen com dos, dos, això, dos espais diferents eh, dos ambients també. No? Per una banda, el centre cultural, que a diferència de com el veiem quan hi ha teatre, doncs, tindrà les grades retirades, amb la qual cosa serà una sala diàfana amb un gran escenari, i en allà hi actuaran els sopranos, que són uns dijoquis, un conjunt de dijoquis, diversos dijoquis d'aquí de Cardedeu, i que doncs, fan, per dir-ho així, més a titular, seria una mica doncs, eh, rock de tots els temps o música doncs, de qualitat de tots els temps, que, que sense voler, potser, i fent un estigma, diríem que és per un tipus de públic jove adult, no? aquest punt de, de transició, tot i que, com que són dos espais connectats, tan aviat es podran anar a una banda com a l'altra. Però sense voler, segurament s'acaba generant un, un tipus d'ambient així. Per altra banda, i això, eh, connectat, que es podrà anar tant a una banda com a l'altra, a la sala Sarau, eh, hi ha els full monkeys, que també són un conjunt de DJs, i en aquest cas eh, també generen un tipus d'ambient doncs, més potser juvenil, amb música segurament una tendència més actual, fins i tot jugant amb l'electrònica, amb altres tipus d'estils que millor ens triomfen més doncs, a, a, un públic més juvenil i en aquest cas serà de Salserau, però com dèiem, és això, és una mena de, de discoteca que funcionarà amb dos ambients i tan aviat es podrà anar a una banda com a l'altra i parlant del tipus de públic que ara em deies, mm. els nens hi podran entrar? Com, com s'estableix això? Aviam, eh, fa molts anys que es feia com la festa aquesta amb un sol ambient, en aquest cas a la sala de Sarau, o amb el cas, eh, o s'havia fet també la tèxtil rasi, això per un públic més juvenil, més, més tronera, diguéssim, i no, normalment, és, és veritat que normalment no acudeixen gaires nens, Uh, perquè, vulguis que no, de seguida la festa doncs, comença a partir de la una, m'imagino que a nivell familiar, a nivell d'infants, diguéssim, que ja és una hora en què és més habitual doncs, poder ja anar acabant la festa a nivell, a nivell àmbit familiar. De tota manera, sí que poden acudir nens, si, si es dona el cas, o en tenen ganes, amb les seves famílies, sempre que siguin doncs, nens, sí que han d'anar amb algú que se'n faci càrrec. Eh... I en tot cas, doncs, hi ha aquesta doble entrada, per una banda, el preu doncs, de, de consumició amb beguda alcohòlica i el preu amb consumició que inclou consumició sense, sense alcohol. I llavors, en tot cas, s'haurien d'acollir aquesta segona opció als nens, òbviament. I aquests nens que vulguin entrar, o aquests joves mm -hmm. que, no, que siguin menors d'edat, mm -hmm. com... Molts pares es poden estar preguntant com es controlarà aquest consum de begudes mm -hmm. alcohòliques. És una pregunta que molts pares es poden estar fent ara i com, com es controlarà? Exacte. Doncs, bàsicament, és el que s'ha fet els últims anys. Per una banda, ja que és un tipus d'entrada diferent i, per tant, té un color diferent els tiquets. Eh, doncs, els que si... les persones que siguin menors o també la gent que opta per no veure el doncs, té uns tipus d'etiquets que són d'un altre color i que no inclouen cap altre tipus de beguda que no sigui beguda sense el Per tant, refrescos, sucs, etc. o aigua. I, per altra banda, també, tot, eh, tota persona que entri a aquest recinte i que em pugui sortir i tornar a entrar, si vol, disposarà d'una pulsera i en aquest cas serà distintiva també. Doncs gent que té sense alcohol o gent, gent que és amb alcohol, amb la qual cosa, a l'hora d'accedir a qualsevol barra queda restringir la gent que vulgués accedir al alcohol i no té l'edat per fer-ho, diguéssim. I també les entrades s'han esgotat a aquesta, aquesta festa? O... No, encara. Hem de comptar que entre els dos equipaments té un aforament de 450 persones un, 450 l'altre, sumen 900 eh, localitats d'alguna manera, i ara mateix no està esgotat l'aforament, sí que s'han anat venent progressivament les entrades, s'han començat amb uns preus molt assequibles, eh, darrerament ara per anticipada està a 15 euros i el mateix dia taquilla estarà a 20 euros. El sí que és cert és que s'està aprofundint una mica en fer arribar per xarxes socials doncs que convé comprar l'entrada decipada perquè realment econòmicament surt millor. I no, no, i encara hi ha entrades, vull dir que es poden aconseguir encara. Està tenint, per tant, tant èxit com altres anys, perquè es dit que no és el primer cop que se celebra aquesta festa. Llavors, quin èxit està tenint o...? Aviam, um, des de que es va provar de fer aquests dos espais, sí que hem notat que hi ha bastanta millora en, en tema de... Ens passava això, que moltes vegades doncs, un públic que té més de 40 anys doncs, li fa mandra conviure en un mateix espai en què hi ha un públic doncs, més doncs, jove, de 18 anys, òbviament no tenen res a veure i segons com podrien ser parents, no? I, i inclús al revés, no? De dir, cadascú vol una mica trobar-se gent de, del seu mateix entorn i en tot cas poder-se'n separar si convé es fa, és el tercer cop que es farà aquest, aquest tipus de, de festa amb dos ambients i creiem que això està sent prou profitós com perquè molta gent es plantegi no sortir de Cardedeu per festa de cap d'any, sinó quedar-s'hi perquè realment cadascú troba una mica el seu, el seu espai, la seva manera de viure la festa i això creiem que perquè estem veient amb números i aforaments, o èxit de la venda d'entrades anticipada, veurem també com és la venda taquilla, veiem que, que, està, que la gent ho està aprofitant i realment crec que, que és positiu això, vull dir que sí que realment la gent ho aconsegueix aprofitar una mica. Bueno, i estem veient que hi ha una gran diversitat de llocs on la gent pot assistir per tant celebrar un cop a, hem donat pas a l'any 2017, també ara mateix voldríem, anar, voldríem animar també a la gent a que, a que hi assistís, Parlans també de de la cavalcada de Reis, que és un uh -huh. un dels altres actes que molts nens porten esperant, sobretot els nens petits, uh -huh. com en què consistirà, és una de les nits més màgiques de l'any i que els nens més esperen. Sí. Per tant, com consistirà aquesta cavalcada? Aviam, la la cavalcada de Reis, com cada any, és això, eh? és la rebuda dels Reis eh, d'Orient aquí a Carda Déu i, i es es mira de cuidar de la màxima manera possible, no? Que és que és això, pensant molt en el públic que més els espera, que és el que deies, no? són bàsicament el, els nens petits, i, i la idea és això, que sigui una nit màgica, que, que a acollir aquests reis eh, d'Orient com, com cada any, i que a més a més sigui sobretot com dèiem, bàsicament enfocat a, aquesta, a la canalla que pugui, que pugui gaudir el màxim i que, i que això, que sí, bàsicament, poder, poder entregar aquestes cartes que l'endemà han de donar el seu fruit, que és el retorn en regal, suposo. I el recorregut haurà canviarà aquest any. Aquest any és diferent. Sí. Explica'ns sí. a què consisteix aquest, Aviam. aquest canvi. Aviam, eh, ja, eh, l'any passat, eh, quan vam entrar en amb aquest, en aquest govern, o ara, tal com portem la regidoria de la cultura, eh, l'any passat ja hi havia haver un petit canvi, que és que es va reduir notàriament el, el recorregut. Hem de pensar que aquí a Cardedeu la Cavalcada de Reis, doncs, es feia un recorregut molt ampli, que semblava que volgués passar per tots els barris. No hi passava per tots, però gairebé, i era un recorregut molt llarg en molts trams on no hi havia ningú, però sí que es feia un tram llarg sense ningú per arribar a una plaça que potser sí que hi havia algú, i en aquest cas doncs, l'any passat es va, es va deixar d'anar al barri de la Granada, perquè l'associació que acollia en aquella plaça al barri de la Granada va deixar de, de poder fer front o de voler fer front en aquesta, en aquesta festa, en aquesta feinada que suposa. I en aquell cas doncs, es va reduir tant acudir en aquell barri, però també, sobretot, el recorregut d'anar-hi i el de tornar-ne, que no hi havia ningú i que era una mica estrany. Aquest any eh, ens va passar una mica semblant la fórmula, que és que quan vam començar a parlar de quin, regut, quin recorregut faríem aquest any, doncs l'associació de veïns de la Riera, del barri de la Riera, doncs ens va fer saber que aquest any tampoc podria, ells no podien fer front a aquesta festa, que bàsicament consisteix doncs, a fer una mica d'activitat en la plaça on és aturada, fer foc, fer xocolata desfeta, etc. ens van fer saber que no podrien afrontar-ho, amb la qual cosa... Eh, s'ha dissenyat un recorregut que doncs, sortís de l'estació de tren és on arriben els reis, eh, vinguts directament d'Orient, eh, tot seguit es s'acudeix al barri del poble sec, a la plaça Sant Jaume, tot seguit es puja i es, es, va al barri de Can Serra, a la plaça Alamat, eh, tot seguit es puja per Avinguda Mare Déu del Pilar fins a la plaça Joan Alzina, i en allà, com que no es va al barri de la Riera, es, torna a fer, es fa sencer a la plaça de es torna a baixar a Avinguda Mare Déu del Pilar, i directament ja a l'alçada de Doctor Klein es, es fa el recorregut doncs, sencer del carrer Doctor Klein fins a la plaça de l'Església, i allà arribats ja al centre s'acudeix doncs, pel carrer de baix fins a la plaça de, de Sant Joan. Clar, eh, aquest recorregut fa que d'alguna manera sigui més eh, reduït respecte a l'any passat, però això d'alguna manera també era una cosa que havíem valorat de l'any passat, que realment es feia molt recorregut per anar a uns llocs on sí que hi havia gent, però entremig hi havia molts trams, que no hi havia ningú. I llavors, racionalitzant això, d'alguna manera també ens venia la cosa de dir hem de fer un recorregut més racional, més contingut, i que una mica per tot el recorregut hi hagi gent que gaudeixi de la cavalcada, i d'alguna manera, i fins i tot, arribem relativament d'hora a l'última plaça, que és on tots, la majoria de nens, esperen per donar la carta. I era aquest una mica el dilema d'aquest recorregut d'aquest any als nens. Per tant, mm -hmm. podran entregar la, la carta en el moment en què s'acabi el Passebre Vivent. Exacte. Els reis arriben a la plaça Sant, jo, a eh, Sant Joan, eh, uh, calculem a tres quarts de set de la tarda, altres anys havia arribat molt més tard i ja qui ho recorda. Aquest any calculem que això, doncs havent escurçat i racionalitzat el recorregut, a tres quarts de set calculem més o menys que podran arribar a la plaça Sant Joan, tot seguit faran l'ofrena al Passebre Vivent, que aquest any estarà a la plaça de en comptes de la plaça Margarita Xirgo, una mica també per per posar-hi un punt més cèntric, ja que, ja que hi és, doncs posar-hi un punt més cèntric el, el, el que faci efecte. Mm -hmm. Tot seguit fan allò de que els reis pugen a l'Ajuntament, eh, fan el discurs una mica per, per tot Cardedeu i perquè per arribi tothom, i tot seguit sí que es planten doncs, en, el seu, en el seu escenari i els nens poden donar la seva carta, comentar qualsevol cosa en el seu rei predilecte o el catrín, i, i sí, sí, vull dir, serà tot seguit. Vull dir que calculem que no haurà de ser prou tard, M imaginem, a partir de les 7 on es podran entregar cartes. Per tant, els nens, durant, uh -huh. al llarg del recorregut, podran, no podran pujar les carrosses. És un tema que hi ha, hi ha una mica de confusió al voltant d'això. Llavors, per si podries aclarir una miqueta... Una idea d'aquestes que dèiem, de mirar que el recorregut fos més racional, i no anar tan escopatejats perquè havíem de visitar no sé quantes places i tots aquests trams en què no hi havia ningú, doncs passar-los més o menys ràpid per agilitzar, és que justament anar amb més calma i coneguent que el recorregut és el que ha de ser perquè hi ha molta gent a cada lloc, la idea és que els reis quan acudeixen a cada una de les places, en aquest cas tres places abans de la plaça Sant Joan, sí que fan una parada ben bé d'uns 10 minuts, un quart d'hora tranquil·lament, i la gent té allà xocolata per prendre, el que sigui, sí que està pensat això perquè qui vulgui s'acosti en allà i tot i que per lo general doncs, potser no hi ha tant de temps com per poder comentar el que es vulgui amb el rei en qüestió, sí que és un moment que es pot aprofitar per entregar una carta, sigui el propi rei, sigui els patges que l'acompanyen, la idea és que justament des dels barris també sigui fàcil poder, poder fer arribar aquestes cartes amb els desitjos que té cada infant o cada família. Molt bé, doncs esperem també i animem a que tots els nens hi vinguin una cavalcada que ara ens en en directe sobretot per ràdio i televisió Cardedeu, i bé voldríem gràcies per acompanyar-nos. Voldríem gràcies. tancar el programa dient que vindrem tornarem el dia 12 de gener i moltes gràcies per ser-hi i bona nit.